et confessant un cor de mus. La solitud en rep un ram de flors. Hola, bon dia, benvingut, què tal, com et va? Seriosa digna d'un galà. Enganxosa amiga, fleuma i figa flor, sense previ avís et vindrà a visitar. Innocent, com menys fa falta et ve trobar. De bon cor, de bon gust, hi ha algú que la fi no et vol. Hi ha algú sense rancor, com un senyor convidat a un te melós, un xerrat junts s'envol pels descosits. Tots dos distants. I l'estrembotisme, doncs, és això. És imaginació en estat pur. És imaginació en estat pur. Vull dir, bueno, i després hi ha les raons tècniques, no? Jo què sé, el surrealisme es basa... De fet, si tu llegeixes el manifest i et mires una mica tot com funciona, el surrealisme són automatismes, anul·lacions de la raó. És a dir, el pintor no sap el que està pintant. Quan tu el que pintes ja té la més mínima intenció objectiva, ja és figuratiu, ja no és surrealisme. És a dir, el surrealisme és, jo què sé, un escriptor seria: avui m'he aixecat, la cama penja de la làmpara que fa llum. És a dir, la incoherència, l'anul·lació del... És a dir, tu no tens control de res. Collons, jo no, el meu és tot premeditat, és tot... Saps? Sí. De fet, per això van expulsar el Dalí del surrealisme. El van expulsar perquè, collons, no complia amb res, a part de raons polítiques també, però passa que Dalí era un geni, era un huracà, era un monstru i va dir: em cardeu fora, bueno, però jo m'emportaré el concepte de surrealisme. Sí, al final és la gent el que et dona, Sí, el que et reconeix, clar. el que et diu qui ets. Però la gent aplica surrealisme és una de les paraules més mal aplicada moltes vegades. O sigui, quan la gent a vegades diu: hòstia, això és molt surrealista, és quasi perquè s'ha desvirtuat el valor original de la paraula. I ara ja surrealista s'atribueix a qualsevol cosa rara. Però, de fet, s'hauria de dir: hòstia, quina cosa tan estrambòtica. Que hi ha gent que ho diu, Hi ha gent que diu: hòstia, que és estrambòtic, això. És més ajustat el sentit de la paraula estrambòtic. Surrealista, amb el mot original, significa això. És a dir, el Messi és estrambòtic, El Messi. perquè és rauxa i seny, Sí, exacte. perquè té el punt de rauxa de fer coses fora del comú, però amb el seny que si s'equivoca la torna a fer per intentar fer el gol. És que sense el seny no funciona res. És a dir, no és com un brasiler, com un jugador, parlant del món del futbol, l'estrambotisme, passant al món del dia a dia de la paraula, exacte, el Messi és estrambòtic. Sí, o el Barça, tot l'equip, o sigui, hòstia, hi ha un seny a darrere collonant, tenen tot calculat. Hi ha una pau, el que deies tu, tot un raó, tot un pensament que potser no ho veus, Però hi és. no ho veus, però hi és. Mira, i això jo ho vaig treure d'un amic meu que és empresari, un dels empresaris més importants de tot Catalunya, que fa ous per tot el món. I m'ho va dir, diu: jo, un gerent, si només té seny no el vull, i si només està loco tampoc. I vaig dir: hòstia, quanta raó que té aquest tio. I d'aquí va venir la idea. Clar, ell diu: jo un tio que només tingui seny, diu, serà un poruc, no m'innovarà, no s'atrevirà a fer res. Diu: la meva empresa d'aquí 2 dies s'anirà a la merda. Si és un loco, tampoc no el vull, perquè me la fotrà. Hi ha una festa baix al port i la gent se n'hi va amb els ulls plens d'espurnes cantant. Mudadeta i has anat, que la vida et somriu amb la força del sol a l'estiu. Afanya que no queda temps, la feina se'ns va acumular i encara que fóssim eterns faltaria temps per poder-te estimar.
afany que no queda temps, rosí i violes per sopar, i encara que ens escorcollessin no trobaríem